Gràcies, Felip. No corris. Perdona el retard. No, tranquil, Artur. En Durant encara no ha sortit. Què coi fot? El míting és a punt de començar. No, ja ho sé, ja. No ho sé. Es deu estar pentinant. Durant, surts del camerino o què? No vull sortir. Durant, collons, és l'últim míting i ens hi juguem molt. Em fa vergonya sortir. No pateixis, a mi de vegades també em passa. Ah, sí? Tu també et fa vergonya sortir? No, vull dir que a mi també em fa vergonya que surtin Durant i diguis... Ah, va, ja, ja. Durant, fes el favor de sortir. És que m'ha sortit un gra a la calva. Surt d'una vegada, no podem estar per tonteries. Vinga, no serà per tant. Si és un volcà, tu! Si sembla el Danubi! Besubi, capsigrany! No sé què ha passat, alguna cosa m'ha fet al·lèrgia. El dinar, el maquillatge, un socialista... I ara què fem? Home, no ho sé, tu. Pots dir que, si et voten, aniràs al gra! Així no puc sortir. Durant! Tranquils, putilles! Ja pensarem alguna cosa. Escolta. Molt bé. Perfecte. Perfecte. Escolta, mira. Ara sí, és perfecte. Bravo. Sí, senyor. Escolta, escolta, ja n'hi ha prou, estic fart. Es pot saber qui fa aquesta merda de gags al Polònia? Qui els fa? Escolta, ara mateix el vaig a veure. Durant, porto 6 anys aguantant aquesta bronca. Durant, sisplau. No, escolta, torneu al fet convergent. Escolta, que estàs veure el manteniment. On està la sala de guions? Sisplau, que estem gravant. On està la sala de guions? Ara em sentiran pas de 5 anys. Estàs veure el manteniment o què, Durant? Estem en ple de campanya. Estic fart. No et permeto que facis això. Sisplau, Durant. Ja estàs fart. Sisplau, deixeu-me. Escolta, deixeu-me per què. Oriol, truca en Felip. No, Oriol, truca en Felip. Ja m'estic fart. Tinc por de fer. Truca en Felip. El Toni Soler. Doncs mira el que li farà el Toni Soler. Un bigoti i un gra que es foti. Ah, ara me n'enfoto jo de tu. Ah, guionista, segur que és aquí. Una gallina. Segur que és la típica gallina socialista. Vinga, bèstia, fur d'aquí, aparta, ja n'hi ha prou. Ara veuran. Catalans, catalanes... Estimadíssims membres d'Unió, sense els quals Convergència seria un partit vulgar. Com ja sabeu, aquest cap de setmana Convergència i Unió pot treure els millors resultats de la seva història. I tot gràcies a en Durant. Para un moment, qui ha escrit aquest monòleg? En Durant? M'agradaven molt més els que feia la gallina. És igual, ja improvisaré. Perdó, ja em toca? Que no, escolta, no veus que tenim un pollo amb la gallina? Això no era un acudit. Un moment, però el programa s'acaba després del monòleg i jo encara no he sortit. Que t'he dit que tindràs el teu moment, eh? Apa, ara t'esperes. Vinga, vés a encadenar-te un extintor o fas una vaga, que és el que sabeu fer els sindicalistes. Vinga, corre, maco. Escolta'm. Per cert, parlant de vagues... Què els semblaria als metges que fan vaga que la Generalitat també fes vaga a l'hora de pagar nòmines, eh? Què? Com? Que això ja passa? Collons. En fi, això també ho deu haver escrit en Durant. En fi, d'aquí poques hores s'acaba la campanya electoral. Molt xivarri i molta propaganda. Per això, com a president, us proposo uns instants per reflexionar sobre la campanya objectivament i sense partidismes. Mentre reflexionem tots, jo estaré aquí quiet com un maniquí! Perdoneu. És que estava pensant en el programa electoral d'Esquerra. En fi, un cop feta la reflexió imparcial, cadascú sabrà a qui ha de votar. Em disculpeu que tinc set. Vinga. Vinga.
Catalans, catalanes, metges que feu vaga, visca Catalunya. Amb il·lusió.